Em dic Joan Jordi, em dedico a fer avellanes i ametlles ecològiques. Estem en una societat familiar, som tota la família que estem dedicada a això i l'empresa es diu Agrícola La Solana. Estem a la Febró, a les muntanyes de Prades, aquí al Baix Camp, i llavors des d'aquí intentem fer bullir l'olla cada dia per veure què surt. Des de petit sempre havia estat aquí al poble als estius amb el meu avi, i la padrina, vull dir, el padrí i la padrina per mi van ser fonamentals. I llavors sempre anava al tros i llavors se'm va quedar com un coquet dintre. De totes maneres, a mi sempre m'havien agradat molt les màquines i el camp. Era això com una combinació. I llavors vaig dir, doncs vinga, anem a fer enginyeria industrial. I vam anar a estudiar a Barcelona enginyeria industrial, però diguéssim que després de treballar uns quants anys allí vaig veure que la cosa no m'acabava de fer feliç del tot. Vull dir, estava molt enforronyat, sempre de mala llet, cues, no sé quantos, pagant un lloguer per un àtic de merda que m'estava matant, i jo deia que aquí això no és el teu. Vull dir, sí que pots guanyar més diners o el que sigui, però no estàs feliç, i quan no estàs feliç has de fer un canvi. Llavors vaig fer un canvi, vaig intentar muntar una empresa que es dedicava a fer coses de biomassa, o sigui, instal·lava calderes de biomassa, i llavors cremàvem la fusta que traiem dels boscos i tot això, però em vaig arruïnar, així de clar. I llavors, després d'això, va ser per mi un cop una mica dur, i llavors és un d'aquells moments vitals de seure. Un ha de seure i dir, què fas? Cap on vas? Què vols fer? I tota la pesca. Perquè, clar, una persona de la meva edat, havent estudiat aquella carrera, els pares els dius, és que no, a mi el que em fa feliç és ser pagès, es van tornar una mica bojos, saps? Allò de dir, no, o és que faig això o és que em moro, vull dir, vosaltres decidiu. I llavors vaig començar a engegar això. Vam decidir que faríem cultiu ecològic per dues raons. La primera i molt egoista és per uns mateixos, no volem productes químics a casa nostra, i això és una cosa importantíssima perquè, doncs això, ens interessa mantenir un estil de vida el més sa possible i tot això. No vull viure per sempre, però almenys els anys que visqui, amb una mica de qualitat de vida. I després, perquè el mercat cada vegada va més cap a aquest sentit. I llavors nosaltres estem en una zona de muntanya que no té tanta productivitat com el Pla. A més, no hi ha regadiu, això és en secà, i llavors per ser competitiu amb la resta de productes que hi ha, doncs no podem competir en el mateix nivell de quantitat, sinó que hem d'anar a apostar per la qualitat. Llavors, una de les maneres d'apostar per la qualitat és fer ecològic, que ja és un fet diferencial, a més de muntanya, que li dona un sabor a l'avellana que és diferent a la del Pla. I llavors podem competir amb un producte diferencial que no és el mateix que fan els altres. Joves en Talents m'ha proporcionat coneixements i contactes, que en aquesta vida és molt important. En un principi, com que tinc bastanta feina, era una mica reticent. Dic, joder, tio, Però després de la primera sessió i tot això, dic, hosti, està bé, perquè la primera sessió de cop gestionar les aigües i tot això, i vaig trobar molt interessant, i a més és una cosa que utilitzo. Vull dir, aquí no es pot veure, però aquesta finca està plantada aprofitant el K-Line. Si tinc un sòl que el tinc descobert, que el sol l'escalfa molt i tot això, doncs allí vas perdent vida. Doncs allò et dona una orientació de com ho has de fer, i des de llavors que les coses van molt bé. També quan et poses a tirar fem, dius, ostres, si tiro fem però no hi tiro microorganismes, o si no hi aporto una mica de vida a la cosa, doncs no serveix per res. Trobes gent que té les mateixes sensibilitats que tu. A veure, no cal que tots pensem el mateix, però vull dir que pots compartir històries i maneres de fer coses i tot això, que sempre és important que hi hagi una transferència d'informació per poder millorar. Nosaltres aquí cada dia intentem millorar una mica més. Hi ha dies que fem millores, hi ha dies que fem pitjores, però s'han d'anar a fer canvis. El problema que tenim bàsicament és que cadascú anem pel nostre cantó, i sempre és com una competència de que el veí no sé què, perquè això jo m'hi he trobat, o li explico les coses que no m'interessen o no li explico perquè li vagi pitjor per, no sé, unes xorrades d'un calibre bastant bèstia. I aquí no, aquí es tracta de que entre tots puguem fer una agricultura més respectuosa amb el medi ambient i que
i que doncs, entre tots puguem contribuir a que el món no sigui pitjor, sinó una mica millor. De vegades ens hem de tallar una mica per conservar una mica tot això.